Acte de cloenda del projecte Rossinyol a Figueres, que vol afavorir la integració cultural, social i lingüística de nens i nenes d'origen estranger. Una quinzena de parelles de mentors i mentorats s'han trobat al Servei Educatiu de l'Alt Empordà, on han explicat les seves experiències i han rebut uns obsequis. El projecte Rossinyol proposa estudiants de la Universitat de Girona que acompanyin periòdicament un nen o nena per tal que conegui diferents espais de la ciutat, des de llocs d'oci i àmbits de producció cultural. Alumnes de la Universitat de Girona, doncs, a part de fer la seva activitat estudiantil, d'aprenentatge d'uns estudis universitaris, doncs, a més, tenen temps o troben el temps, volen trobar el temps per fer per participar en aquest projecte, Rossinyol, en aquesta possibilitat d'explicar experiències d'algú que ha passat pel mateix, per una infantesa i per una època d'estudiant més jove, doncs de poder portar el que ha après. L'objectiu del projecte Rossinyol és accelerar el procés d'integració d'aquesta mainada. A Figueres es va iniciar el curs 2010-2011.